Hi ha un enigma que és tan contraintuitiu que sembla erroni encara que en sàpigues la resposta. Pensaries que és un número gairebé impossible. Caram, em sento trasbalsat, això és la bomba. Vols crear polèmica i confondre el personal? Si és així ho aconseguiràs. Hi ha un munt de vídeos a YouTube sobre això, però trobo que tots són incorrectes o incomplets. Així doncs, en aquest vídeo m'hi endinsaré i ho explicaré tot pam a pam. Anem per feina. Diguem que hi ha 100 presoners numerats de l'1 al 100. Uns paperets amb els números de l'1 al 100 es col·loquen aleatòriament en 100 capses en una cambra tancada. Un a un, cada presoner pot entrar a l'habitació i obrir 50 de les 100 capses per buscar el seu número. I després ha de deixar la sala tal com l'ha trobat, sense comunicar-se de cap manera amb els altres presos. Si els 100 presoners troben el seu número durant el seu torn, tots seran alliberats, però només que un d'ells no trobi el seu número, tots seran executats. Els presos poden acordar estratègies abans de que cap d'ells no entri a la sala. Però quina és la millor estratègia? Si cadascun busca el seu número a l'atzar, cada presoner té un 50% de probabilitats de trobar-lo. Així, la probabilitat que els 100 presoners trobin el seu número és un mig per un mig per un mig 100 vegades, o un mig a la potència de 100. Això és igual a 0,00030 zeros i després un 8. Per fer-nos el càrrec, dues persones tenen més possibilitats d'agafar el mateix gra de sorra de totes les platges i deserts de la Terra que de salvar la pell d'aquesta manera. Però hi ha una estratègia correcta, una manera d'augmentar les probabilitats de salvar-se a una de cada 3. Millora les probabilitats respecte a l'atzar en gairebé 30 ordres de magnitud. Això és com agafar un mil·límetre i engrandir-lo de diàmetre al de l'univers observable. Però només poden consensuar una estratègia prèviament. Exacte. De debò? Sí. Ensenya-m'ho. Aquesta no és una pregunta capciosa. La solució només suposa un fotimer de matemàtiques. Aleshores, quina és aquesta estratègia matemàtica? Bé, si encara no en saps la resposta, posa en pausa el vídeo i intenta-ho tu mateix. I si no ho pots esbrinar, no et preocupis, ara t'ajudarem. Ni tan sols la persona que va crear aquest enigma, l'informàtic Peter Bro Milterson, va pensar en aquesta estratègia fins que un col·lega li la va indicar. Milterson, finalment, va publicar aquest problema en un article on generosament va deixar la solució com a exercici per al lector. Aquesta és la solució. Imagina't que ets un dels presoners. Entra a l'habitació, obre la capsa que té escrit el teu número. Segurament no coincidirà amb el número del paperet, però no passa res. Ves a la capsa que té aquest número. Mira el número de dins. Ves a la capsa que porta aquest número i així successivament. Segueix fent això fins que trobis el full amb el teu número. Si trobes el teu número, bàsicament et diu que tornis a la capsa on vas començar. Així es tanca el bucle de números que has recorregut. Si trobes el teu número, tot fet, pots parar i sortir de l'habitació. Aquesta simple estratègia dona més d'un 30% de probabilitats d'encertar-la. Tots en conjunt, un 30. Sí, poden fer bingo un 31% de les vegades. Què? Però com funciona? El primer que cal notar és que totes les capses formen part d'un bucle tancat. El bucle més senzill seria una capsa que conté el seu propi número. Si ets el presoner número 1, vas a la capsa número 1 i conté el full número 1. Eureka, el teu número formava part d'un bucle d'1. Però també pot haver un bucle de 2. La capsa 1 porta a la capsa 7 i la capsa 7 torna a la capsa 1. Pots tenir un bucle de 3 o 4 o 5 o de qualsevol longitud fins a 100. El bucle més llarg possible connectaria tots els números en un sol bucle. Però, en general, qualsevol disposició aleatòria dels fulls en les capses donarà lloc a una combinació de bucles curts i d'altres més llargs.
Si comences per una capsa etiquetada amb el teu número, segur que ets el bucle que inclou el teu paperet. Així que el que determina si trobaràs o no el teu full és la longitud del bucle. Si el teu número forma part d'un bucle inferior a 50, de ben segur trobaràs el teu full. Però si el teu número es troba en un bucle de 51 o més, mala peça al teler. No el trobaràs abans d'haver esgotat les 50 capses on el pots cercar. Quan obris la capsa etiquetada amb el teu número, de fet, estàs començant pel punt més allunyat del bucle del teu full. Vols saber on és el full que apunta cap a aquesta capsa, però, per encertar-la, has de seguir el bucle de números fins al final. Això vol dir que si els presoners segueixen aquesta estratègia i el bucle més llarg és 51, no només un o dos presos no trobaran el seu número, sinó que cap dels 51 ho aconseguirà. Arriben a la capsa just abans de la capsa amb el seu número, però ja no poden obrir-la. Per tant, la probabilitat que tots els presoners tinguin èxit és només la probabilitat que una disposició aleatòria de 100 números no contingui bucles més llargs de 50. Vaig afirmar que aquesta probabilitat era d'un de cada 3, però com la calculem? Bé, imagina't que traces totes les maneres diferents en què pots connectar 100 capses per formar un bucle de 100. Per exemple, la capsa 1 va a la capsa 2, la 2 et porta a la 3 a la 4 i així successivament fins a la 100. I després la capsa 100 tornaria de nou a la capsa 1. O pots tenir alguna cosa més aleatòria. La capsa 5 apunta cap a la 99 i som-hi. I així successivament, l'última és la 63. I de la 63 tornem a la capsa 5. Llavors, quantes disposicions diferents d'aquestes 100 capses o permutacions podríem tenir? Bé, per la primera capsa tinc 100 capses diferents a disposició. Per la segona, com que ja n'he fet servir una, només puc triar entre 99 capses i per la següent la tria és entre 98 capses i així successivament fins a l'última, on ja no hi ha més opcions. Només queda una capsa per l'última posició. Per tant, el número total de diferents permutacions seria 100 per 99 per 98 per 97 fins a 1. Això és 100 factorial. Hi ha 100 maneres factorials de crear un bucle de 100 capses. Però el que no podem oblidar és que no són només línies de números, són bucles. I algunes d'aquestes línies que semblen diferents són en realitat el mateix bucle. Per exemple, 2, 3, 4, 5 fins a 100 i al final 1 és el mateix que 1, 2, 3, 4, 5 i 100. Pots reordenar la manera d'escriure aquests números de 100 maneres diferents, però tots representen el mateix bucle. Per tant, el número total de bucles únics de longitud 100 és 100 factorial dividit per 100. Aleshores, quina és la probabilitat que una disposició aleatòria de 100 capses contingui un bucle de 100 de longitud? És igual al número de bucles únics d'aquest tipus que acabem de calcular, 100 factorial entre 100 dividit pel número total de maneres en què pots posar 100 fulls en 100 capses, que és 100 factorial. Per tant, la resposta és 1 sobre 100. Hi ha un 1% de probabilitats que una disposició aleatòria de fulls resulti en un bucle de longitud 100. Això és un resultat general. La probabilitat d'obtenir un bucle de longitud 99 és 1 sobre 99. D'obtenir un bucle de longitud 98 d'1 sobre 98. Per tant, la probabilitat que hi hagi un bucle més llarg de 50 és 1 sobre 51 més 1 sobre 52 més 1 sobre 53, etc. Sumeu tot. El resultat és
69. Hi ha un 69% de probabilitats de fracàs per als presoners, el que vol dir un 31% de probabilitat d'èxit, és a dir, que el bucle sigui de 50 o més curt. Encara em costa de creure. Sembla una mica de màgia. Amb l'estratègia del bucle és més probable que tots els presoners trobin el seu número que no pas dos presoners triant a l'atzar. Per tant, utilitzant l'estratègia del bucle, quina és la probabilitat que cada presoner trobi el seu número? És encara del 50%. Cada presoner només pot obrir la meitat de les capses, de manera que l'oportunitat individual és encara del 50%, però les probabilitats ja no són independents entre si. Imagina que fas aquest experiment 1000 vegades més. Si tothom ho endevina a l'atzar, és d'esperar que en la majoria dels torns uns 50 presoners trobin el seu número. En les tandes afortunades el número seria una mica més alt i en les adverses una mica més baix. Però usant l'estratègia del bucle, tots els presoners trobarien els números el 31% de les vegades i el 69% de les vegades menys de 50 l'encertarien. Els presos o guanyen o perden, tots plegats. Així funciona aquesta estratègia. Per què suposes que el número estarà sempre en el bucle on et trobes? Aquesta Sembla que no ho entenc. és una pregunta clau, oi? Perquè crec que és possible començar, fer un bucle complet i no anar a parar el teu número perquè et trobes en un bucle equivocat i, per tant, has d'anar a un altre. La veritat és que no em fa el pes. Correcte. La gran pregunta és: com saps que si comences amb la capsa que té el teu número, és segur que et trobes el bucle que conté el teu paperet? Bé, pensa-hi. El full que diu 73 segur que anirà a la capsa amb el número 73. El full i la capsa, que tenen el mateix número, formen tot plegat una unitat. Cada paper s'amaga dins d'una altra capsa. Així que quan començo a col·locar papers i capses a l'atzar, és impossible no poder seguir tirar endavant. No et quedes trabat perquè cada capsa conté un full que assenyala el número d'una altra capsa. Per tant, els números fora de les capses són clau. Impliquen que dins d'alguna capsa hi haurà un full amb el mateix número, que comporta, per força, l'existència de bucles. Així doncs, quan començo amb la capsa 73, sé que en algun moment trobaré el full 73, que em conduirà de nou cap a la capsa 73, que tanca el bucle. Qui és el vigilant d'aquesta presó? De quina mena de sàdic vigilant matemàtic es tracta? Això és horrible. Què passa si hi ha un guàrdia compassiu que es cola a l'habitació abans que entri al cap dels presos? Pot garantir l'èxit dels presoners canviant el contingut de només 2 capses. Això és perquè pot haver-hi com a màxim un bucle que sigui més llarg de 50 i el pots trencar per la meitat només canviant el contingut de 2 capses. I ara tinc 2 bucles separats, més curts, tots 2 de 50. Però què passaria si hi hagués un guàrdia maliciós que s'adona que els presos utilitzen l'estratègia del bucle? Podria posar els números a les capses per assegurar-se que formessin sempre bucles més llargs de 50. En aquest cas, els presos estarien condemnats? Sorprenentment no! Poden compensar-ho renumerant arbitràriament les capses. Podrien, per exemple, afegir 5 a cada número de capsa. Els bucles s'estableixen tant per la ubicació dels fulls com pels números de capsa. Renumerar les capses és essencialment el mateix que redistribuir els fulls. Ara bé, què passa si augmenta el número de presos? Fun fact, nobody knows if, as you have more and more prisoners, it's going towards a limit, or if it'll eventually go down to 0, or what. Aquest és el meu amic Matt Parker,
I crec que el que volia dir és si sabem exactament què passa quan augmentem el nombre de presoners. Amb 1.000 presoners, cadascun pot revisar 500 capses. Pots pensar que la possibilitat de sortir-se'n cau, però podem calcular-ho, com hem fet abans, i el resultat és de 30,74%, només un punt menys que amb 100 presoners. Per a 1 milió de presos, la probabilitat d'èxit és del 30,685%, que és només una mica més que per a 1.000 milions. És clar que el problema més gran seria el temps que trigarien per obrir totes les capses, així que la probabilitat de guanyar en aquest joc s'apropa a un límit. Però quin és aquest límit? La fórmula que hem utilitzat és 1 menys la probabilitat d'error, que és la sèrie 1 dividit per 51 més 1 dividit per 52 i així successivament fins a 1 dividit entre 100. Podem representar aquesta sèrie com la suma d'àrees de rectangles i hi ha una corba que segueix l'alçària d'aquests blocs. Aquesta corba és 1 entre x. L'àrea sota aquesta corba, de 50 a 100, s'aproxima a l'àrea de tots els rectangles i a mesura que el número de presos s'apropa a l'infinit, l'aproximació és millor. Per trobar la probabilitat d'error, només cal prendre la integral d'1 entre x de n a 2n i trobem que és el logaritme natural de 2. Això ofereix la probabilitat d'èxit d'un menys el logaritme natural de 2, que és al voltant de 30,7%. La conclusió és que tant se val el nombre de presoners, sempre acabaràs amb més d'un 30% de probabilitats d'escapar. I això sembla que no quadra. Semblava pràcticament impossible que els 100 presoners trobessin els seus números. Però ara veiem que 100, 1 milió o qualsevol nombre gran de presoners amb almenys un 30% de que tots trobin el seu número. El que té de bo l'estratègia del bucle és que tot s'empinya en lloc de jugar-se-la cada pres amb el seu 50%. Seguir els bucles vol dir que tothom d'un mateix bucle té exactament la mateixa probabilitat de trobar el seu paperet amb el número. I un cop aparellats les capses i els fulls, aquesta probabilitat és del 100% o del 0%. Mai no podràs guanyar si només unes quantes persones encerten els números. Només pots fracassar estrepitosament o bé tenir un èxit absolut.